Em dic Laia Jo i sóc experta en màrqueting i expansió internacional a Recambios Marinos. Me llamo Marian López y soy técnica del Departamento de Administración y Finanzas en la empresa Vila Design Engineering. Soc Ana Font i soc la directora d'operacions de Trier Logistics. Doncs em vaig apuntar al Women Corporate perquè tenim molt bona relació amb l'Ajuntament de Viladecans i ells em van fer la proposta de poder participar. La veritat és que estic encantada. Vi que podia ser un programa que me podia ajudar tant personal com professionalment i ese fue el motivo por el que me apunté. Jo vaig entrar recentment a l'empresa i buscava una mica de guia i em va semblar aquest programa una oportunitat perfecta de rodejar-me també de noies que es troben en una situació semblant a la meva. I la veritat és que el programa m'ha sorprès molt satisfactòriament. Me ha ayudado, primero, a conocerme a mí misma, a respetarme a mí misma, a saber qué quiero hacer y cómo quiero hacerlo y sentar las bases de la persona que soy a día de hoy. A nivel personal he estat treballant amb qui sóc i com sóc i deixar de ser tan professional a ser més l'Anna que jo volia ser. M'ha fet empoderar-me de les meves aptituds, acabar de descobrir el meu potencial. No només t'ajuda a desenvolupar habilitats personals que tu no sabies que necessitaves, sinó també estar en contacte amb un grup de dones dins del mateix entorn, t'ajuda a fer networking. El poder conocer a totes aquestes dones que han participat en el programa de Women Corporate, a los mentores i al personal de l'Ajuntament, o sea, a mi, per exemple, m'ha dado una realitat que no conocía i he visto grandes professionals i que les dones realment tenim moltíssima força i tenim moltíssim potencial, però ens falla una cosa, que és creure en nosaltres mateixes. Programes com el de Viladecans ajuden a les dones a empoderar-se i agafar força per trencar amb aquests paradigmes i amb aquestes desigualtats que encara hi ha actualment al món de l'empresa. Sí que és veritat que a dia d'avui la dona ja va cobrant major protagonisme dins de la societat i dins de l'economia, món empresarial i altres sectors, però sigue sent necessari el poder apoyar a aquestes persones a que siguin creient en elles i a que siguin creixent. Hi ha gent amb molt gran talent i que no s'ha explotat. I a través d'aquests cursos el que aconseguim és que puguin treure aquest talent que tenen. El meu pròxim pas al sortir d'aquí és posar en pràctica tot el que he après. M'ha ajudat a donar estructura i guiar el meu projecte dins de Recambios Marinos i doncs he acabat el programa amb un pla estratègic que posaré en pràctica aquest pròxim 2022. No el posaré en pràctica, de fet, en el transcurs del curs ya le puse tan práctica. Todo esto, evidentemente, pues se ha visto reflejado en el plan de acción que vamos a llevar a cabo. Y sin este trabajo personal, realmente no hubiera conseguido el éxito en el área profesional. El motivo por el cual yo recomendaría que fessin el curs de Women Corporate, el principal es porque no només beneficia a la persona, sino que beneficia a la empresa. T'ajuda a ser conscient y a tener eines per poder trencar amb aquesta, per poder millorar aquesta realitat. La parte personal se va empoderar muchísimo, igual que me ha pasado a mí, no me he empoderado y ya no para demostrar a alguien, sino para demostrarme a mí misma y creer en mí, para poder así reflejarlo en los proyectos que lidere dentro de la empresa. Lo aconsejaría 100%, me llevo una experiencia brutal y que ha removido todos los cimientos y todas las cosas que tenía, desde la parte personal hasta la parte profesional.